Benvinguts a aquest nou vídeo de República Juganera. És el tag del penediment. Segona part. Penediment 2. de veritat. El de veritat, sí. Mata. El punyent. Aquesta paraula no em Punyent. sortia abans. Punyent. Són 4 jocs. Si ens penedim de poques coses a la nostra Sí, vida. molt poques. 2 no els tenim perquè els van vendre. I 2 encara els tenim. Mm. I l'últim us sorprendrà. Però perquè... perquè... Jo crec que generarà controvèrsia. Sí, no? però perquè en realitat ho esteu pensant tots, però no ho voleu dir. Bueno, no aneu directament a mirar-ho, val? Mireu el vídeo, que són 4 jocs només. Sí, val? sí, pim-pam. Doncs vinga, va, comencem ja amb aquest tag del penediment de veritat. Primer joc. Primer joc. No el tenim. No, però el fem aparèixer per aquí, màgicament. Time Stories. Time Stories. Aquest joc li vaig regalar jo a en Jordi perquè em pensava que m'agradaria. És la Sí, perquè a més era una època en la que jo estava com més desconnectat de tot el tema xarxes de jocs de taula i no el coneixia i tu vas viure més el hype aquest. Hype és Sí. la paraula. Aleshores... Va arribar a casa? Agafem aquest joc, però què li passa? Per nosaltres no és un joc obert, és un joc en què has d'anar visquent la mateixa història fins que et surt bé. Sí. I la veritat és que no l'hem jugat molt, perquè no ens va agradar. No, Llavors, és que ja va començar... no sortia a taula. Clar, ja va començar malament, vam repetir la primera història diverses vegades i això ja ens va... Vam dir, és que no és el tipus de joc que ens agrada, ens esperàvem una altra cosa. És veritat que les mecàniques del joc i això ens va semblar molt original i una bona base per poder fer moltes més històries o comprar-les, bàsicament, perquè fer no sé si les podries fer. Em sembla que no. Però bueno, ens va faltar, no sé, això. No és el tipus de joc que ens agrada. No, un altre joc. I a la vista està que ens el van vendre. Sí, aquest és un dels que ens van vendre. Dels 2 que ens hem venut. Que ens hem venut en tota la història. O sigui, la resta de jocs que he comprat al llarg de tots aquests anys, que no són pocs, estan tots aquí. El següent joc també té història de com va arribar a nosaltres, perquè estàvem en una botiga, vam entrar en una botiga que era sobretot de màgic, bàsicament de màgic, però també tenia alguns jocs de taula. Jo vaig veure aquest i vaig pensar, per no sortir d'aquí amb les mans buides, perquè també vam comprar algun joc de rol i tal, però anem a agafar un joc de taula, vaig veure aquest i vaig dir, hòstia, aquest em sona, a veure, l'ho he vist molt, el nom és conegut, però no sabia realment de què anava. I al final et vaig convèncer i el vam agafar. I és... Les Leyendas de Andor. Sí. Aquí ens ha passat bastant com amb l'anterior, amb el Time Stories, que és un joc en què l'objectiu és arribar al final de la història i hi ha una manera d'arribar-hi. Pràcticament. I si no et surt, tornes a començar. Sí. I si no et surt, tornes a començar. Aleshores, al principi de la història potser el vius 10 vegades. Clar, és que això és molt cansat i això no... No és el tipus de joc que ens agrada. Jo, al joc, sense conèixer de què anava realment, m'esperava alguna cosa molt més narratiu, amb estar així disfressat, no?, de fantasia, i és molt xulo, i les il·lustracions són guapíssimes, però clar, el joc en si és més matemàtic que una altra cosa, o sigui, és molt d'anar calculant, a veure, i això, i sobretot és la repetició. A mi el que em treu d'un joc que en principi és narratiu és haver-lo de fer tantes vegades. Sí. També és veritat que tampoc l'hem arribat a jugar molt perquè ens vam trobar amb això i aleshores al tenir altres opcions de jugar en tries unes altres. Sí, aquest el vam provar amb moltes ganes i clar, quan ens va agafar la baixona, doncs està... És veritat que encara el tenim aquí. No, algú el vol? No, perquè jo crec que ho hem de tornar a provar. Ho hem de tornar a provar. Això, també és veritat que el Júnior jo he vist que és millor. Diuen que és millor que aquest. Bueno, anem fixant amb el que veiem i després arriben aquestes... Hem d'investigar una miqueta més, això, que al final després cadascú li agrada el que li agrada. El tercer joc que ens penedim de comprar. Que no el tenim. No, ara apareix aquí. El Senji. Aquest, no sé per què el tenim. Teníem. Aquest, mira, per la temàtica de Japó feudal, que mola, i també perquè amb el grup de gent que jugàvem en aquella època, perquè fa molts anys d'aquest joc, jo crec que permetia jugar molta gent,
i anava... Podia encaixar bé. Però no van queixar bé. no va A nosaltres, sí, a mi no no. sé si a la resta dels hi va... No vam jugar gaire, vam fer algunes partides, però a mi hi havia la part aquesta. O sigui, el joc en si, en general, jo el vaig trobar... Estava bé. Control de territoris... Sí, el Japó, això feudal, cadascú portava una família, i estava bé. Però després hi havia la fase de diplomàcia, que clar, tenies un rellotge de sorra... 5 minuts. Molt de temps. I es anava repetint durant el joc. Hi havia diverses vegades aquesta fase en la que havies de negociar amb la resta de jugadors. Sí, perquè tu tenies cartes... Havies d'aixecar i anar parlant amb la gent i així. Perquè les cartes tenies familiars. Mira, tinc el teu pare, tinc a les teves filles. Segrestats. Llavors tu havies d'anar allà i dir, va, et canvio aquest, que em va recordar molt l'Escape amb sopar que vam fer. Ah, sí. L'estil. I clar, això, que per fer-ho una vegada, bueno, està bé, no? Però clar, en un joc de taula que cada vegada... És que a més era cada torn, no? A cada ronda s'havia de fer, no? És que fa molts anys, Però no, que sí que és veritat que és un joc que no haguéssim tornat a treure a taula. No, que teníem... Encara que vingués gent a jugar, abans trauríem molts altres jocs. Que potser ara ens trobéssim amb algun altre grup que el tinguessin i això, doncs potser sí que l'acabaríem jugant. Per quedar bé. Però... o per tornar a provar. Però no, aquí a casa teníem clar... 2 jocs han sortit d'aquí, hem venut. Ja l'altre ja l'heu vist. I ara ja el sabeu. Ja està. I ara ja passem a l'últim de tots. El quart i últim joc d'aquesta llista, que no vol dir que sigui el que menys ens penedim ni el que més... De fet, encara el tenim. És... El White Castle. Deixa't anar. A veure, comencem també amb la història. La història. El vam agafar, en realitat, per completar, perquè de preu estava molt bé. Sí, això sí que ho té. Sí, havíem agafat el Red Cathedral, no feia molt, el vam provar, mira, està bé, el Red Cathedral ens va no entusiasmar, però va, està bé. Sí. I tothom parlant meravelles del White Castle. Una miqueta massa, poder. Sí, i a més... Una miqueta massa de tothom. De tothom, a tot arreu. Dius, bueno, va, per preu està bé, doncs va, fotem-lo i ja està, no? Anem pràcticament sobre segur. Doncs va ser una decepció. No. No, per què? No, és que... Jo, sobretot, i perquè em dóna la sensació que després la gent ho ha dit. Sí, no, és que després ho han dit. Però ho ha dit com justificant-se de... El joc està molt bé. Sí. Li falta un torn, una ronda. Li falta una ronda. Perquè es fa molt curt, 3 rondes. Però ja la posaran en una expansió. Home, doncs si li falta una ronda, no? Ho deia molta gent. Jo no sé si ha sigut deliberat o no, de dir, mira, fem 3 rondes perquè el joc ha de durar 3 rondes, perquè ho volem fer així, i ja està tot calculat. Però clar, sí... Un joc de combos. Clar, amb 3 rondes... No sé, jo hem volgut fer com una innovació així, no? De dir, anem a fer com un euro, però que sigui molt curtet. També amb 4 jugadors no sé com és de ràpid el joc, I el joc és maco i tal, però la temàtica... Clar, a mi, és que són diverses coses. Sí. Anem a... Clar, primer, també, el tema, això, el que diem, el de la temàtica. Molt maco, tot el que tu vulguis, però la temàtica jugant no es veu per enlloc. I a mi, jo sóc flexible amb això també, Sí, perquè si ho disfrutes, gaudeixes, o com però digui... és que no va ser el cas. No, era un estrès, no? Clar, és que no et dona temps de fer res, no pots planificar, saps? De dir, vale, combos, deixant de banda que el tema combos a mi, personalment, tampoc em va gaire. Perquè si has d'estar calculant aquí, a veure què foto, per tu, pum, pam, pam, i calcular 10 coses alhora, saps? I després... Sí. Però això sí que és una cosa que va gustar. Sí, això és personal, tot en general, Sí. Gustos, això. No, però l'altre... No, però què dic, a sobre, fots els combos i em dones 3 rondes, o sigui, 9 torns per això, és... És que aquesta, o sigui, és molt xungo, i hi ha molta gent que ho ha dit. Però a més tu l'has jugat molt. L'has jugat en solitari. L'he jugat en solitari, li he donat diversos intents. I el tema, el que volies dir també, no, de l'automa... Clar, tothom... No, és que és molt difícil és molt difícil de guanyar, és molt difícil. Sí, clar, és que és molt difícil, perquè és com molt random. O sigui, és molt aleatori. Ara et foto allà no sé quants combos, t'omple els jardins en res... Hosti, no ho sé. Que no pots contrarrestar-lo, perquè no, realment... Sí, no et dona la sensació... És molt el tum-tum. I no et dona temps, el que diem, no et dona temps, amb aquestes rondes, d'això, d'intentar combatre, contrarrestar,
molt personal. Potser hi ha gent que ho gaudeix molt, li agrada molt, el solitari. Però Ara, hem vist comentaris i coses, eh? No som els únics, eh? No, però perdona. Estem dient això de les 3 rondes i què ha aparegut ara? En menys d'un any, expansió del el té matxa, no? Hosti, què fan? Posar una ronda més. I més coses, sí. Això què és? Estava previst? No estava previst? Aquí hi ha... A saber, és Clar, igual. no, bueno, però també quan ho vam veure vam pensar, ostres, doncs aquest ja teníem previst posar aquí, perquè en el tag del penediment, però és que ara que hem vist la publicació aquesta, encara més, saps de dir, coi, és que és veritat. Sí, és que li falta una ronda, és que és així. Li falta una ronda i a mi, a part, el tipus de joc no m'entusiasma, ja ho he vist. Ara, és veritat que està el tenim a casa encara, està a la caixeta del diari solitari, sortirà i tornaré a jugar, a veure... Sí, li donarem més oportunitats. Un altre que he deixat bastant de temps per donar-li aire, a veure què tal. Doncs fins aquí. Fins aquí. I fins aquí també hi ha aquest tag del penediment de veres. Sí, aquest és de veres, i a veure què us sembla. A veure si voleu donar la vostra opinió respecte als jocs, si esteu molt d'acord o no, comenteu el que voleu. Doncs ja està, fins aquí aquest tag del penediment... Penediment del que fa mal. Sí. No, a veure. A més, el que diem, són molts anys de jugar, molts jocs que tenim, i el penediment són aquests 4... Sí, són poquets, també, va, així. Sí, o sigui que la conclusió a la que podem arribar és... Que en general... Sobretot, no deixeu de jugar.